M'han passat avui un tuit en una pancarta en la que està l'alcaldessa de València i el senyor Mazón i fica verdugos. Ha sonat ja el tall de veu en el que María José Català parla com el que és una valencianista. No sé fins a quin punt l'alcaldessa es troba en un equilibri impossible, que és l'equilibri de la responsabilitat de governar i de traure endavant un projecte que hauria de ser de ciutat i del València, que és el nou Mestalla, i aquestes situacions que no són fàcils. Bueno, jo el que te dic és que, mira, a mi 4 encaputxats que fiquen 3 minuts una pancarta en les Torres de Serrans i que se'n van correguen per el riu, per a mi no representen ni el valencianisme ni a la ciutat. Si realment volen representar el valencianisme, que se lleven la caputxa. Això per a començar. En segon lloc, l'alcaldessa l'únic interès que té en això és la ciutat i la ciutat. Jo no tinc que treure rèdit polític del València, no ho ha fet en campanya i no ho vaig a fer en la vida com a alcaldessa. I tercer, cuidado con los que se ponen la camiseta de valencianistas y lo que están darrere hi ha un fondo d'inversió que tenen interessos particulars en esta història. Perquè una cosa és ser valencianista de corazón y sentimiento i una altra cosa és tenir altres operacions econòmiques vinculades en este projecte. Jo sí que no tinc ningún interès més allà de la ciutat. Y puedo decirlo, grábame, me lo pondrás muchas veces. No tinc més interés que la ciutat. Cada uno que mida sus propios intereses.